Avui arriben els Reis i l'entrenador de la Unió Esportiva Olot, Jonathan Risueño, té clar què vol. Salut per a tothom, que la gent sigui feliç i que i a poder ser que a nivell professional l'equip pugui sortir del descens i que ens salvem. Seria perfecte per a tots. Fins ara el seu Olot s'ha portat prou bé, ha millorat en atac i ha fet mèrits per guanyar les últimes jornades, però no ha tingut la sort de cara i tot i que per saber si el Reis li portarà la permanència haurem d'esperar a final de temporada, el tècnic sap que el primer pas l'ha de fer ja. La victòria és imperiosa i els olotins la buscaran aquest diumenge a l'Estadi Municipal de Badalona. Crec que tenem que mirar les coses que estem fent bé per a seguir insistint i que estem molt a prop de poder tenir èxit en el que estem fent. L'Olot ara és penúltim, és a 6 punts del play-out, a 7 de la permanència directa i a 8 del rival de diumenge, un Badalona futur que ha sortit de la zona de descens amb 3 victòries a les últimes 4 jornades. És un equip nascut aquesta temporada fruit de la compra del Costa Brava, l'antic Llagostera, per part del Badalona. L'entrena Oriol Alsina i té una plantilla amb noms propis destacats com els davanters Edgar Hernández i Frank Càrbia, el migcampista Mateo Enríquez, el central Xavi Molina, el porter Isaac Becerra o l'ex-Olot Roger Bernil. Jo crec que és un equip que té molt bons jugadors i que a dalt bueno, tenen pegada i que tenen un ordre defensiu també important. Per visitar el Badalona, Jonathan Risueño no podrà comptar amb el central Gonzalo Pereira, expulsat en l'última jornada, ni amb els lesionats Albert Blázquez, Carles Mas i Ferran Bruguer, que té els lligaments creuats trencats i que es perdrà tota la temporada. Una baixa sensible que el tècnic confirma que cobriran amb un fitxatge. Sí, ara vindrà, jo crec que vindrà un davanter a substituir la vacant que ha deixat Ferran. En canvi, la resta de la plantilla està disponible, inclòs el pivot defensiu Marc Castells, que ja va jugar el partit de Càritas contra el Barça Atlètic i que s'ha convertit en el primer reforç d'hivern. Risueño també destaca 2 migcampistes més. No ho sé, perquè ara, a més, l'Eloi i l'Olot varen estar molt bé l'altre dia contra el Barça B. Entonces ara, més el Marc Castells, que el que hem comentat de la primera part, ara tinc més per pensar. Per tot plegat, la primera alineació de l'any del tècnic valencià és una incògnita. El Badalona futur Olot, corresponent a la penúltima jornada de la primera volta, es disputarà aquest diumenge a les 12 del migdia a l'Estadi Municipal de Badalona. Es podrà escoltar en directe a Ràdio Olot des de les 11.